ciutat de Barcelona. És un campionat on s'inviten jugadors dels millors del món i també els millors jugadors de l'estat. I és un gran campionat amb molta tradició i que porta els millors jugadors del món. Sí, és molt especial per mi perquè des que era petit, als 5 anys, ja venia a veure'l tota la vida, fins que vaig començar a disputar-lo. I jugar aquí a casa contra aquests grans jugadors sempre és especial i molt important. Estem treballant per pujar, sobretot amb els jugadors joves, com el Joan o altres jugadors del CAR de Sant Cugat. Jo a vegades he aconseguit passar aquesta ronda, però està clar que sempre està jugant contra jugadors molt, molt forts. I llavors és difícil. És un dels torneigs més importants que hi ha a nivell de Catalunya, perquè i a nivell d'Espanya, perquè ningú d'aquests nivells ve a Espanya a jugar. I és un orgull, és increïble que vinguin aquests jugadors aquí a jugar al Sud de Barcelona i tot el tenis taula català pugui venir aquí a veure'ls. La veritat que aquest any molt content. Els altres anys sí que havia jugat una mica pitjor, però aquest any he jugat molt bé. He perdut 3-0, però molt just tot, amb un gran jugador que està al 25 del món i no puc demanar res més, he jugat molt bé i molt content. Aquest any no, els altres anys sí que estava molt nerviós perquè em posava molt, però bueno, com aquest any m'he posat d'objectiu no posar-me tan nerviós perquè si no jugues pitjor i total, has d'acceptar una mica que és molt difícil. I bueno, i estic més tranquil aquest any. Però primer em vaig espantar una miqueta, no? Dir-te, jo allà, clar, al meu nivell, doncs, per molt que sigui campió del món, doncs, no era segurament, no? Per poder estar a l'alçada de competir amb algú d'ells, però vaig agafar molt algun repte. Era una oportunitat molt gran per poder donar doncs, visibilitat a el que és el tenis taula adaptat i ha sigut una experiència molt, molt maca, he gaudit molt. I bueno, tant que es pugui, que sigui només un inici, no?, d'aquestes experiències inclusives i que n'hi pugui haver-hi moltíssimes més, perquè jo crec que al final ha tingut una repercussió molt bona, una rebuda per part de la gent espectacular, i jo crec que ha despertat una miqueta d'il·lusió en aquest torneig internacional de Barcelona, que potser doncs, els últims anys no hi havia tingut pel fet doncs, que venien els mateixos jugadors, etc. Estava una miqueta, sí, home, tensionat, expectant, més que expectant, no?, perquè tenia molta, molta il·lusió, però bé, jo crec que no ho he notat ni molt menys en el partit. Jo crec que bueno, he pogut jugar bé, he gaudit molt, he gaudit moltíssim de cadascun dels punts que he estat des del primer a l'últim i m'emporto un gran, gran record que jo, jugadors d'aquests nivells, els veig per la tele, els veig per YouTube, alguna vegada els he pogut veure en directe, però no he tingut mai l'oportunitat de jugar amb un jugador d'aquest nivell, perquè estan en, no un nivell personal, sinó estan a uns nivells molt, molt, molt superiors que hem vist des de fora, ho sembla, però és que quan estàs al davant encara es veu molt, molt més.